això tard o d'hora ens hi haurem de seure. En aquest sentit, també s'haurà de conscienciar les persones que hauria de deixar el cotxe per anar al poble i poder disfrutar d'un poble i d'uns carrers allà on la gent se trobi més pel carrer i pugui fer la xerradeta i puguem muntar activitats i podem promocionar el cos i que sigui una zona de vianants, però igualment demanant a la gent la seva perspectiva de les coses, perquè a un poble hi viu tothom i la gent té diferents perspectives i està clar que han d'escoltar totes les propostes que es facin. Però nosaltres som partidaris evidentment, de potenciar un model sostenible i en aquest sentit les escoles de Sant Lluís són bressols d'aquestes iniciatives per poder conscienciar que les persones han d'anar a peu pel poble. I en aquest cas, durant aquesta legislatura, i només aquesta, hi ha hagut una certa problemàtica en aquest sentit, cosa que, potser des de part de la ciutadania no s'ha acabat d'entendre, i que tancar carrers durant una franja horària molt especificada i demanant a la gent una certa col·laboració, no entenem per què havia de sorgir tanta polèmica, tenint en compte que la sostenibilitat implica un respecte cap a el que seria el medi ambient, de no contaminar, d'afavorir que la gent es desplaci de forma sostenible, caminant, anant en bicicleta, en monopatí, en patins, etc. I això estaria bé que un poble petitó poguéssim anar tots molt tranquil·lament a peu per tot, o en bicicleta, o en patins. Gràcies. I més carretera per part de proposta per part de l'Antic. Sí, ja m'atès que ja ho hem repetit i no me cansarem, em sembla, el tema de les aceres. Això és un tema ja que ve de molt enrere, però això quan he començat que se va prioritzar el cos, crec que verdaderament on s'havia d'haver actuat és a les travessies. Precisament perquè no compleixen les aceres. A la vegada ens faltaran bosses d'aparcaments, que això en principi en la norma subsidiària en l'aprovació se resultaria en part perquè hi havia una previsió de diferents punts del poble i on se feien aquestes bosses d'aparcaments. A la vegada, a veure si d'una vegada per totes acaba o se produeix la reversió del cos en l'avinguda, o sigui que el cos sigui de l'Ajuntament, o sigui de l'Ajuntament de Sant Lluís, i que l'avinguda sigui del Consell Insular, perquè en aquest moment és al revés, o sigui el cos és del Consell Insular i l'avinguda és de l'Ajuntament. Això seria important també que aquesta reversió se produís ja. A la vegada, a l'avinguda tenim un problema que no l'hem acabat de resoldre mai, i hem de reconèixer també la part de culpa que me pertoca, i és que quan els autobusos es aturen en els aparcaments, a continuació hi ha un pas sempre. Moltes vegades tu comences a travessar que el morro del bus no deixa veure els cotxes que circulen. Això és una problemàtica, perquè jo crec que hem jugat amb bastanta sort, però és una problemàtica que hauríem de mirar de resoldre. O sigui, a l'avinguda tenim aquest problema i algun altre, l'estancament de les sortides de les barraques cap a dins l'avinguda, obligant els que venen de Torreluja o del Castell a que vagin a la rotonda. Molta gent no va a la rotonda, molta gent aprofita per fer la maniobra dins la benzinera. Vull dir que també és una situació que s'hauria d'estudiar i intentar resoldre ja d'una vegada per totes. Això és el que fa referència al tema de mobilitat. I demanem a Ana Teresa, del Partit Socialista. Bé, l'acabament de la reforma del cos respon a l'aplicació del reglament d'eliminació de barreres arquitectòniques, però també respon al nostre model de veure un poble amable i educatiu. Crec que es va aprovar
i deixar els cos o els voltants també fins i tot com a zones residencials, zones SBIN, perquè es poguessin passar els peatons, poguessin passar els cotxes però amb una velocitat molt reduïda i seria la manera de configurar un poc tots. S'ha de començar la casa per els ciments i fins a si aquestes bosses d'aparcaments algunes estan fetes, altres a mig fer i algunes no estan fetes, com la de l'entrada Mo, és difícil xerrar de convivència o mobilitat. Tot el país? La veritat és que aquesta vegada sí que estem molt d'acord tots, que realment el problema que tenim a Sant Lluís són les travessies, i les travessies, si actuant dins les travessies, s'han de bastir una sèrie de places d'aparcament divisòries que puguis col·locar els cotxes que lleves. Però si mateix és la meva primera intervenció que fa referència que dins d'aquest mandat tenim preparat el projecte de reforma de tot el carrer Pere Tudurí. També ho duim amb el programa electoral aquesta reforma d'aquest carrer. I està clar que a mesura que les circumstàncies ho permetin s'hauran d'anar actuant dins totes les altres travessies perquè s'ha de bastir. No compleix normativa i veig que la gent de cada vegada més és una de les qüestions que és conscient de ser incomunitat que això provoca. En quant al pla de mobilitat que es va redactar i es va tramitar a través de l'agenda local 21, preveu una sèrie d'actuacions a l'avinguda mateix, una sèrie de punts de petites mini-rotondes, precisament les barraques creades en el carretera, que són molt necessàries, perquè és un punt actiu, però hi ha moltes altres millores d'infraestructures que són també que es poden executar. Tenim redactat pràcticament els projectes de reforma de la carretera de Portabrina. El Consell Insular per enguany té consignació pressupostària d'uns 700.000 euros per fer una primera fase després de la temporada turística de reforma d'aquesta carretera. També s'haurà d'executar la rotonda del polígon industrial amb enllaç cap al Castell i haurem d'executar moltes millores de carreteres que actualment no reparteixen d'un estat de conservació idoni. I s'haurà de també analitzar la compra definitiva o l'adquisició de la carretera de Guarrotes, que actualment és de titularitat privada d'ús públic, però de titularitat privada. I el que fa referència també a infraestructures dins el poble, realment tenim problemes a la biblioteca d'espai. A la biblioteca s'haurà de començar a mirar de fer un projecte d'ampliació i millora de l'actual biblioteca. S'haurà de mirar de fer un projecte per una sèrie de grups, com són els mateixos geganters, perquè puguin tenir un espai digne per poder guardar els seus materials. S'haurà de mirar inclús de tenir un espai, una sala un poquet més gran per als clubs de jubilats, que pugui ser una cosa polivalent, perquè puguin inclús assajar grups com els de Xaludó, que a vegades tenen faltes d'espais i aquest espai és massa gran per assajar. I s'haurà de mirar realment de planificar una sèrie d'inversions a mig plaç. I per això nosaltres també en el programa electoral duim la redacció d'un pla operatiu del govern que contempli una sèrie d'inversions plurianuals i també tenim previst redactar un pressupost plurianual que contempli totes aquestes inversions en base a una sèrie de criteris per mantenir una línia de feina al llarg dels 4 anys del pròxim mandat. En el darrer tram dels temes que volíem mirar d'abordar i els donaré la paraula també als candidats i a partir d'aquí després també de manera més pública pugui fer les seves aportacions, preguntes, intervencions. M'agradaria també abordar el tema de participació ciutadana i no ho fem de manera poc gratuïta. Potser per el fet que hi ha hagut en el passat un poc de sensació de que hi ha hagut els consistoris que duien endavant polítiques de vegades amb el que denominaven de tijera. No era un únic partit el que prenia les decisions, sinó que es consensuaven d'altres formacions. En aquesta legislatura, el Partit Popular en solitari ha tingut la possibilitat de no estar sotmès a la necessitat de donar explicacions a d'altres partits i això també ha estat criticat moltes vegades
les màximes prioritats de Volem Sant Lluís és el tema de la participació ciutadana, apropar als ciutadans tot el que és la gestió municipal, des dels pressuposts, que siguin pressuposts participatius, allà on la gent pugui dir, pugui comentar, pugui dir les seves propostes. El tema de fomentar la participació en coses que ja existeixen a l'Ajuntament, que és el tema dels consells municipals, l'agenda local 21, i després crear nous mecanismes gràcies, primer de tot, a la creació d'una regidoria de participació ciutadana que actuaria de manera transversal en tots els departaments de l'Ajuntament i a partir d'aquí crear altre tipus de mecanismes per facilitar que la gent pugui participar. Fem consultes populars, referèndums, fer assemblees obertes de temes que interessen a les persones del poble, fer cobertura més en els plens de l'Ajuntament, donant difusió de les reunions que hi pugui haver de tots aquests mecanismes i fomentar la participació al màxim, cosa que, com molt bé has dit tu, Lluís, aquesta legislatura, supos que jo he provocat per la majoria absoluta, clar, jo he tingut la sensació, com a ciutadana, que a vegades no se donaven respostes propostes més concretes o més àmplies i si no se donaven respostes, és a dir, no se donaven respostes immediatament, encara que fos un no i argumentat, aquest no, o si era un sí, doncs argumentat, o si era a mitges, doncs també argumentar-ho. Jo m'ha donat un poc la sensació que a vegades s'ha fuit de donar explicacions als ciutadans que de forma altruista anaven en aquests consells municipals, anaven a l'agenda local 21 i que possiblement al principi de la legislatura hi havia una dinàmica de participació més potent, però que al llarg de la legislatura la gent s'ha anat cansant i al final, de ser convocats 15 representants, al final ser 5 o 3 per el tema del cansament de dir no veiem prou útil ser aquí i donar propostes. Els consells sectorials estan creats. L'únic que s'ha de fer és que funcioni. O sigui, és tan simple com això. La participació ciutadana és importantíssima i en aquest cas ja fa uns anys es van crear aquests consells sectorials i l'únic que s'ha de fer és gestionar-los. En el nostre cas ja ho hem fet, aquest programa està fet per ciutadans i ciutadanes, per les seves demandes. I crec que perquè funcioni la participació activa és que el govern es ha de creure que els ciutadans i ciutadanes han de participar o tenen dret a participar. Les associacions de veïns del poble i organitzacions, les entitats, tindran veu activa en els nostres projectes i en les decisions que prengui l'Ajuntament si nosaltres arribem a governar. I proposant que també una part dels pressupostos puguin ser gestionats conjuntament amb el poble. Hi ha una part que no és possible perquè són gastos fixes, però sí que se demanarà als veïns i veïnes en què poden emprar la part de doblers que potser correspon a una urbanització i en tot cas el que volem és això, seguir xerrant amb la gent, però seguir escoltant de bé a la gent. Sí, jo he canya amb això. No, bueno, ahir ja Tere, realment, com ha quedat clar, ens ha vingut els 4 anys. Com a agendes locals heu assistit? Jo faig feina de durs. Bé, a veure, les agendes locals 21 ara mateix són a les 7:30 del capvespre. Bé, no ho sé, vull dir, queda molt bé, la música és bona, realment jo penso que la participació ciutadana, de fet, tenim una regidoria de participació ciutadana, si us heu de governar, perquè jo ho dic de sèrio, podeu, la gent parteix en ganes, parteix en il·lusió, però són qüestions a vegades que són difícils de sotmetre a l'opinió pública. I a gestió, l'Ajuntament és un ajuntament petit,
base a formularis, en base a mecanisme que trobem oportú, veure quina és l'opinió que tenen de la gestió que en fem del dia a dia. Tots els polítics, inclús tots els treballadors. Jo crec que aquesta és la participació ciutadana i els consells sectorials n'hi ha de tot tipus. Els de serveis socials funciona francament bé, es va reunir aquí a tant, els del medi ambient també funciona molt bé, els de turisme ens reunim amb els hotelers que no s'havien reunit mai, que és la primera vegada que ens vam reunir amb els hotelers quasi se van sorprendre que ens reuníssim amb els hotelers. I bueno, hi ha aquests consells sectorials que realment estan veient una feina i que són la veu de moltes entitats a l'Ajuntament. Sembla que no ho fem, però de vegades perquè entenc que estigués fora de la política i no ho heu vist. I que a vegades no puc participar del que toca, però realment la participació ciutadana a l'Ajuntament de Sallés més o menys existeix. La participació, demanem ara a vostès, perquè tot i aprofitant que estem en aquest temps de debat i per no hi haver una sessió, volem sentir les seves preguntes. Els demanaré que tinguin concreció en pregunta i en tema, si la dona no poden dirigir a un candidat en particular o a tots en general. Tenim un micro a disposició i tan sols han d'aixecar la mà i anirem donant veu també. Aquesta senyora d'aquí. Ara que m'ha arribat el micro. Podria dir, sisplau, el seu nom i la seva pregunta. Maria César Domila. Jo vull dir que vaig als consells d'aquestes socials i de tots que estan convocats, que són totes les entitats, hi ha hagut dies que han estat 4. Així mateix. I donen tota la memòria de tot l'any, però la veritat és que la gent no participa. Molt ho vol sempre, però quan és hora d'anar allà no hi és. Doncs tenim la reflexió. Hi ha alguna altra pregunta que es vulgui fer? Hem d'insistir perquè no sé si veure... Sí? Aquí? En aquest senyor? A l'extrem de la camilla blava. Hola, bona tarda. Soc en Nicolás Bordoy. Serà sobre turisme. La pregunta és... El menorquí, en aquest cas el Sant Lluïsser, vol viure del turisme? Acceptant el turisme? Volem donar-li una participació activa en el turisme? En els hotelers els donarem facilitats. En els restauradors no els privarem de poder posar una petita terrassa. Les orquestres obligarem a tancar-les a les 12. Tenim tot un Mediterrani, tota una costa, no sé exactament els quilòmetres que té, però deuen ser una vintena, i tot són prohibicions. No, no, no i no. I té que haver qualque sí, perquè sigui sostenible. Està la pregunta formulada, per tant... No, és en general. És en general. Sentirem les quatre formacions. La Montse també volia fer referència a un comentari respecte a l'anterior. Com sembla, la Montse? Jo li volia rebatre o li volia demanar, i perquè la gent participa poc. Jo he assistit a plens. Jo tinc la meva feina, és una feina que m'exulteix molt i evidentment no hi he assistit. A les reunions de gent de local 21 hi vaig anar a la darrera. Però abans d'aquesta legislatura també hi havia anat a les reunions de la gent de local 21. Per tenir un poc de... per argumentar el que he dit abans, és perquè he xerrat amb les persones que sí que assisteixen a plens i sí que assisteixen a consells sectorials i sí que assisteixen a consells municipals i a la gent del local 21. I evidentment jo he transmet un poc la sensació i la percepció que han tingut aquestes persones. Evidentment no puc anar tot. La meva feina hi he de dedicar moltes hores i en aquest sentit és això, que la gent jo crec que no participa perquè no veu que sigui prou útil la seva participació.
des de l'Ajuntament volem incentivar i volem motivar la gent que participi, si escoltam les seves propostes i les seves propostes són vinculants a la gestió de l'Ajuntament, potser de cada vegada participaran més. Abordàvem també el tema de la pregunta de Nicolás. Sí. Bueno, jo al senyor Bordoll li diria que realment facilitats... El meu pens que cada vegada pensa i creu que realment el turisme és el motor de l'economia del municipi. Però el que també li puc dir des de la poca experiència que en tinc, que és que els drets dels uns comencen quan acaben dels altres. No podem tampoc compartir segons quines zones, ara vostè deia que va amistar tots els 12 segons quines jurisdiccions municipals, però hem de conviure entre tots, entre els comerços i entre els veïns també, i que arribar a aquest punt d'equilibri no hi capi tot. Jo penso també que en un moment donat el turisme que s'encama aquí és el turisme familiar. Tampoc no podem convertir segons quines zones en discoteques perquè penso que no és el que seria necessari per als nostres municipis. El que està clar és que realment el que és possible és tenir un contacte continu amb el sector, amb l'Ajuntament, i això és el que funciona. Posar les propostes de la taula i arribar a punts comuns. Està clar que el turisme és la principal font d'ingrés que tenim en aquesta illa. Sí que és bé que tenim un turisme molt diferenciat dels altres puestos, perquè a Menorca no hi hagi visa, evidentment, i jo crec que no ho haurien de ser. Crec que no ho haurien de ser de cap de les maneres, perquè veient com va la cosa, jo crec que no ens interessa gens, però sí que és cert que el tema d'aquestes activitats sí que haurien de fomentar. Jo vull recordar que anys passats, fa més de 4 anys, fomentaven aquestes activitats, sobretot culturals a la vorera de la Mar, fent concerts, fent diferents tipus d'activitats. Jo crec que és per aquí que hem d'anar. I llavors hi ha una altra qüestió. O sigui, aquí on estem ara no li podem dir teatre. És una sala multifuncional i precisament els diners van venir perquè, o sigui, els diners venien directament perquè ho vinculaven al sector turístic. Per això li dèiem sala multifuncional. I aquesta peça que tenim aquí hauria de ser un dels motors també en dinamitzar el nostre poble en referència al turisme. Jo penso que som conscients tots, els que vivim aquí a Sant Lluís, que és la nostra principal font d'ingrés, però penso també que el turisme no tots sols són hotels. Crec molt en el consens de la gent, en arribar a acords, crec molt en xerrar, en fer les propostes que toquen, arribar a punts d'equilibri, però també penso molt que el turisme ha de ser a cada lloc diferent. A Sant Lluís, un turisme que oferim a Sant Lluís, com a Lugo oferiran el de Lugo. El turisme queda flac quan oferim a totes les bandes el mateix, perquè després tant és venir aquí com una altra banda. I com aquí resulta prou car venir, val la pena que oferim coses que no poden trobar altres bandes. Sí, a veure, el turisme que nosaltres volem, o si tothom li agradaria viure del turisme, jo crec que no hauria de ser l'únic sector del qual hauria de viure Menorca. Jo crec que hauríem de potenciar un altre tipus, és a dir, podríem potenciar el producte local, podríem, per tant, promocionar el que és l'agricultura i el producte de Menorca. Tenim un exemple molt clar a La Rioja, que no té un turisme com tenim de sol i platja aquí, sinó que és un turisme més gastronòmic, d'un producte local com és el vi. Nosaltres podríem agafar, incentivar i promocionar productes locals de Silla, que els tenim boníssims, i fer anar, desviar el turisme de sol i platja. I també tenim
Valls, que és espectacular, i tenim uns paisatges que molts que s'han anat al Carib tenim aquí, però esclar, també els han de respectar i els han de guardar. I és que Viladecavalls podria ser una opció boníssima per desestacionalitzar el turisme i que vingués gent tot l'any. De vegades veig de la pública gent que fa així i no sé si més o vol demanar alguna cosa. I ara seria el moment que encara tenim 5 minutets abans que siguin les 10 de la nit. Sí. Buenas noches. Mi pregunta es para la señora del PSOE. ¿Cuál es su nombre, perdón? Raquel, puedo hablar en valenciano, si quieres, pero prefiero hablar en castellano. En castellano está bien. Llevo 30 años, pero por mi trabajo conozco todas las organizaciones de TEAPA. Y le podría decir respecto a lo que usted ha dicho, que Punta Prima, concretamente, que es donde estamos ahora, está mucho mejor que hace 4 años. Mucho mejor que hace 4 años. En limpieza, por lo menos. Y por otra parte, respecto a se ha dicho que hay que tener más, digamos, conversación con el público, con el ciudadano, participación ciudadana, ha dicho usted. Hace 4 años que participación ciudadana había en el Ayuntamiento de San Luis, porque yo le podría enumerar algunos casos que... Por eso digo que, empiezo por la última pregunta, digo que el PSOE se ha renovado porque somos conscientes de que la política se tiene que hacer de otra manera. Y se tiene que hacer a partir de esta escucha abnegada hacia los ciudadanos y ciudadanas. Nos hemos renovado, hemos aprendido y somos gente muy dialogante. De hace 4 años no te puedo decir nada. La otra pregunta, perdón, era la primera. Lo de Punta Prima, yo fui a hablar con la Asociación de Vecinos de Punta Prima y precisamente se quejaban, por ejemplo, de que las papeleras no se vaciaban con frecuencia, de que el parque infantil estaba bastante abandonado porque había piezas que se habían roto hacía bastantes meses y no se habían repuesto, y que después que hacía mucho tiempo que estaban pidiendo que se hiciera un paseo marítimo en la parte ya conoces a la viene de demandas de la Asociación de Vecinos de Punta Prima. Yo le puedo asegurar que hoy por hoy está más limpia que hace 4 o 5 años. Bueno, y si dentro de 4 años está mejor, pues perfecto, ¿no? Agradecemos a Rafael su aportación. Hay otra pregunta aquí Hola, buenas tardes. Pedro Todori, i actualment encara som regidor de Participació Ciutadana. Jo li voldria aclarar una cosa a la senyora Morlà, ja referent a l'agenda local 21. Miri, abans, fa un temps, les agendes els convocava l'Ajuntament a cada 2 mesos, de forma regular, on els participants triaven els temes que volien xerrar i era l'Ajuntament els que redactava les actes i convocava tothom. Des que va haver un canvi de la darrera elecció de la presidenta, ens va dir que el taller té uns estatuts que són autònoms i que no hi havia quasi falta que hi hagués cap representant de l'Ajuntament. Llavors, nosaltres vam veure que no eren benvinguts allà. Des que s'ha funcionat d'aquesta manera, a vegades inclús han estat 4 mesos en convocar les agendes del taller local 21 i les actes no s'entreguen i s'entreguen moltes cosetes. Els temes que tracten són temes que tenen únic i exclusivament, no se m'ha permet mai informar de temes importants que es donaven informació abans i d'aquesta manera és com funcionaran les agendes locals 21. Només es tracta de lo que interessa a segons qui. En quant a la gent que es convoca, es convoca uns 80 entre agrupacions, associacions i ciutadans, a 80, que després no se'ls pot obligar a venir. Jo tindria que saber quin ha estat el motiu per què han deixat de venir des que funciona d'aquesta manera, des de l'agenda local 21. Res més i moltes gràcies. Sí,
Gràcies a tots. Bueno, jo volia... Ens dirà el seu nom, sisplau. Perdó, Omar. Quan xerràvem de sostenibilitat, he vist que el discurs majoritàriament s'anava a xerrar de carrers, de carreteres, de rotondes, que sembla que hi ha molts de fans en aquesta illa, no? I l'única persona que m'ha semblat que apuntava un poc més cap a un municipi sostenible, l'estat de Montse, i m'agradaria demanar-li per quin tipus d'energia aposta volem Sant Lluís, no? Ja que, per exemple, l'ús de segons quins tipus d'energies renovables podria fer que reduís el que pagam a la nostra factura de llum, per exemple, no? Carles? Això és tot. A veure, nosaltres estem d'acord, evidentment, amb tot el que siguin energies netes. Intentar canviar els hàbits de les persones implica que si han d'anar en cotxe per tot i el cotxe contamina, està clar que haurien de potenciar el que és el cotxe elèctric, intentar que la gent a l'hora de renovar el cotxe, jo no sé si és possible des de l'Ajuntament o des d'altres entitats, potser se poden subvencionar aquest tipus d'energies renovables. Si en els domicilis jo seria la primera que m'encantaria desenxufar-me de fer l'Endesa, perquè crec que m'estan augmentant el preu cada 2 per 3, que m'agradaria sembrar la teulada de plaques solars per poder ser autosuficient. Jo m'agradaria que des de l'Ajuntament es poguessin subvencionar, potenciar que els usuaris, que les persones que viuen a casa poguessin disposar d'una energia neta. Però per lo vist, no sé si es veu que no estan a nivell nacional i a nivell autonòmic per potenciar les energies renovables. Sembla que hi estan posant traves, més que promocionar les energies netes. No sé per què, supos que són per interessos econòmics, però per lo vist a nivell nacional no hi acaba d'haver prou interès com perquè la gent pugui disposar d'energies renovables. Gràcies, Montse. El cert és que són les 10 de la nit i teníem previst arribar fins a aquest punt, però sé que hi ha voluntat de poder encara dir alguna cosa més. Jo, si els sembla, per tancar l'acte m'agradaria que cada un dels candidats pogués, amb un temps de 2 minuts, concloure i escriure les raons per les quals reclamen o demanen el vot als assistents a Sant Lluís i Sant Lluís per el proper dia 24. Comencem per tu, Montse? Sí. A veure, jo fins fa poc mai del món m'hagués pensat que seria aquí amb els companys meus de taula i fins fa poc de 2 mesos, però durant aquests 4 anys de legislatura he patit com a ciutadana unes polítiques que no m'han agradat gens, unes polítiques que cada vegada s'han anat allunyant més de les persones, unes polítiques a nivell nacional i a nivell autonòmic sobretot els 2 partits, PP i PSOE. Això m'han indignat com a ciutadana, m'han creat molta impotència i això ha fet que pogués pensar que, a veure si com a ciutadana havia de votar una altra vegada com feia cada 4 anys o realment ja ficar-me dins el que seria la política per intentar canviar un poquet les coses. En quin sentit? Intentar canviar el que seria la manera de fer política i apropar més a les persones. En aquest sentit, jo crec que volem Sant Lluís, a part que a nivell intern ja funcioni com una democràcia, perquè nosaltres no som res més que un grup de persones, ciutadans, n'hi ha que han estat vinculats a partits d'esquerra, i altres que, per res, com jo, que necessitam de les persones indecises, que potser estan indignades, que potser han patit durant aquesta legislatura aquestes polítiques dels partits a nivell nacional, que ja coneixem tots, i que jo crec que fa falta un canvi per evolucionar el que és la democràcia en aquest país.
més executable i precisament amb aquesta il·lusió i amb aquestes ganes de seguir fent feina per Sant Lluís demanarem el vot el proper 24 de maig. Moltes gràcies. Teresa Borràs, que és de candidata socialista. Jo també venc un poc rebotada d'aquests 4 anys, sobretot en el que s'ha fet en polítiques educatives, com a docent i com a mare. I vaig decidir que tampoc m'agradaven segons quines formes de fer política. Vaig tenir la sort de trobar un grup de persones que pensaven com jo. És cert que nosaltres no som els abanderats de la participació i de la democràcia, però també funcionam igual que volem Sant Lluís. Funcionam a base d'exposar-ho tot, a base de que ningú, per ell tot sol, és ningú, i que som un equip molt ben avingut, molt potent i molt preparat. I per això, i perquè coneixem de primera mà les necessitats del poble, us demanem també el vot. Jo també puc brindar una cosa, realment, i és que presentem un equip preparat, des del primer dia, un equip de persones que tenen experiència, un equip de persones que estan dispostes a sacrificar-se dia a dia, així com ho hem fet els darrers 4 anys, sense cap dia de vacances, sense cap dissabte ni cap diumenge, totes les hores que faci falta, perquè els qui són companys i són nous ja ho aprendran, que estar en política local és feina dia a dia i no l'acabes. I això és el que brindam, la gent triarà. Nosaltres anem d'aquests 4 anys en la consciència ben tranquil·la que hem donat el màxim, hem donat el màxim de feina, el màxim de proximitat i és el que brindam a la gent de Sant Lluís. Feina i més feina. La decisió és seva, el 24 de maig, a les urnes estaran allà esperant que facin vostès el seu vot. Si ho tenen més o menys decidit, encara hi ha aquest recorregut, però el debat que avui ha proposat el Centre Cultural i Esportiu de Sant Lluís crec que ha estat prou interessant, aclaridor, ens ha permès aquesta trobada bastant participada que considero que ha estat un èxit i sempre un gust per veure que hi ha persones que tenen l'ànsia i la voluntat de fer-hi feina per Sant Lluís. Gràcies a tots i a totes per venir i bona nit.